Bon dia. Aquí, boletaire furiós. Furiós! Furiós! Dimarts 6 de juny ens trobem a la comarca de la Selva, estem entre Montseny i Guilleries i estic trepitjant uns boscos de suros, majoritàriament, alzines sureres, mata baixa d'estepa, espígols, bastant pedregós, amb zones assolellades i vinc a la recerca del reig. Últimament estic veient per les xarxes moltes cistelles plenes de reig i sorenys, i he dit, doncs vinga, va, provarem alguna zona, a veure si tenim sort. I per aquí als voltants, sota un suro ben maco, tros de suro, he trobat un cep soreny ben guapèrrim, ara us l'ensenyaré, i a partir d'aquí ja començarem a enfilar camí. Aviam com va el dia. Doncs aquí tenim aquest soreny, ben xulesco, ben guapot, i a veure com està. Uequi, uah, brutal, bona textura. I aquest soreny té el barret una mica, una mica deformat, sembla un regurgitat de pizza o una magdalena regurgitada. És lleig, però preciós alhora. És tan lleig que no puc parar de mirar-lo, de vegades passa, eh? Doncs a mi m'està passant el mateix amb aquest cep, m'estic resistint a collir-lo perquè estic disfrutant molt de simplement veure'l. Té un pavot dels guapos a sobre amb facilitat. Mira quina coseta. Oh, quina guapada, tu. Primer boletus aèreus del dia d'avui. Espero trobar-ne 4 o 5 i 4 o 5 ous de reig i em dono per més que satisfet. Mireu el que tinc aquí. Un Plasticus arrugatus. Quina morfologia més fantàstica. Quins plecs més meravellosos. Furiós! I aquí tenim aquest tros de sapot ultra desenvolupat. He posat el dit, nyec, per provar-lo i tastar-lo, per veure que no fos un estaperol i tal, però aquesta esponja, aquest tros de peu, la carn ben blanca, i la resta d'indicatius m'han dit que era un cep, però l'he volgut tastar per estar-ne segur. No obstant, té el peu molt tou, molt tou. L'esponja està negra, per aquí dalt ja està tovet. No el penso treure, no el penso tocar, és una preciositat. Així que aquest senyor aquí es quedarà fent la feina bosca. Uah, aquestes ampolles em recorden el Viturbi de Casapaco. Són records una mica turbis. Furiós! I aquí tenim aquesta serpeta. Aquí li surt la cua i aquí té la cara. S'ha amagat. Suposo que es vol camuflar perquè no la vegi. Potser pensa que sóc un depredador. No faré per res, tia. Que guapa. Ui! Ja m'ha vist, ja marxa. Ah, no. Mira, s'enrosca. S'ha enroscat en posició de defensa. Mireu que guapa. És una preciositat. Preciositat. Mireu els ulls, que els té rodons i no els té triangulars. No els té com un gat. Això ens diu que no és cap escurçor, que és més aviat algun tipus de culebra. Aquí et deixo, que t'estic tocant la fava, eh? Farem una foto i ja marxo, tia. Vale, guapa? Guapa. Ara marxa. Doncs després de trobar-me aquesta culebreta, m'he trobat un parell de lepista nuda. Coi, quina il·lusió! Era... Veieu que per sobre és bastant marroneta i per sota es veu bastant lila, blanquinosa lilàcia. I jo, sobretot, la reconec per l'olor. Oh, lepista nuda. Aquí tenim l'altre. Aquí n'hi ha un altre.
I a veure aquella que té el color més viu. Mira-la, que guapa. Veu, és lila. Va agafant un to bru al barret. Però aquesta segur que per sota les làmines les té. Veu que és ben lila, blanquinós, lilaci, les làmines juntes. Hi ha una mica de separació des del final del barret fins a l'inici de les làmines. I veieu la textura del peu? Lepista nuda. Guapíssima. Guapíssima i boníssima. Molt bé. Ui, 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 quina mala pinta fa aquesta. Aquesta no fa un color gaire maco, la veritat. Aquesta tampoc té un color gaire maco al tall. I aquesta sí que ha d'estar maca. Veieu la diferència? Mex. Mex. En fi, aprofitarem el que puguem. Iepla! I aquesta ampolla, tio. Servicios agrícoles diversos. Furios! Després de caminar bastant, m'he ficat per un caminet. I aquí enmig del camí, tan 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 tum tam tonj, tenim el primer reig. El primer ou de reig. Hola, vens amb mi, company? Bueno, doncs bé, aquí tenim el primer ou de reig del dia. Ha costat trobar-lo, però és la senyal que encara que estigui cansat, haurem de caminar una miqueta. Aquest enmig del camí no l'ha agafat ningú. Vol dir que cap endavant potser en trobarem algun altre. Una descolollauna. Està descoloridata o ja eren així? Bueno, en fi, és d'algun mundial, suposo, aquí es veu. A mi el futbol no m'ha agradat mai. Furios! I aquests ouets fa pinta de que estan ja les últimes. A veure aquest tio com està. Criqui, criqui, criqui. Ben menjadot, ben mossegadot, però bueno, a veure l'olor. No fot pesta encara, no fot gaire cap tipent. I a veure aquest, ui, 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 ui. Aquí n'hi ha dos, aquí n'hi ha un altre. Hem de fer una mica de cirurgia per treure aquests bitxos. Ai. I a veure aquest, com surt. Aquest no ha fet ni ou. Oh, una peste horrible. Aquest el deixarem aquí, amb aquesta peste que fot. El deixarem aquí, l'enterrarem i ens endurem aquest parell. A veure aquest, quin olor que fa. Ah, aquest fot bona olor encara. Oh, sí senyor. Per aquí està deformat, completament deformat, però mira quin bitxo. Hòstia, pesa, eh? Pesa això. Molt bé, dos ouets més. Hi ha coses, hi ha productes que jo em penso que ja no existeixen, i l'ús de mi, em penso que ja no existeixen, i encara existeix la Pepsi Max, tio. Uava, uava! Furios! I per aquí amagadet entre estepes, aquí tenim aquestes estepes, ha sortit un cep sureny, estava aquí ben amagadot. Ei, tio, què fots aquí tan amagadet, oh? Buah, està perfecte, saníssim. I brutal, mica en mica. I aquí tenim tres apagallums ben guapos. Macrolepiota procera. Habitualment no els agafo, però avui els agafaré per completar aquest cistell tan variopinta que duc. I així us l'ensenyo una miqueta. La macrolepiota, a part de les seves exuberants pigues al barret, i el peu ben pigadet també, aquest anell, a part de ser comestible en cru, no està enganxat, és mòbil. El podem fer baixar i pujar com si es tractés d'una barra de bomber. L'anell es pot desplaçar i és una de les característiques que ens ajuda a saber si és la macrolepiota procera. Així que aquests apagallums estan ben parits. Avui es vindran amb mi. Així faré un mixte amb el que he portat. L'agafarem i que va, som-hi. El segon. I per aquí hi ha el tercer. I per avui ja ho tindrem, tu. Hi ha algunes lepiotes que són tòxiques, així que molt de compte en distingir aquests bitxos. I aquí tenim el resultat final d'avui. Un bon cistell ple de brossota, vidre, superimportant treure'l de bosc, ja ho sabeu. I aquí tenim aquest cistell tan variopinto. Una pimpinela morada a la pista nuda,
un pinetell de calceta, uns suïllos luteus, tres apagallums, macrolepiota procera, dos sorenys foscos, boletus aèreus, al final n'han sortit dos, molt bé, i tres ous de reig. Ah, sí, he agafat una manita crocea, que és la que s'assembla a l'ou de reig, però en estil de plàstic. Però ben bona que és, també. Així que... Avui ja tenim el dia fet! Hurra!